final no sé què ha passat ben bé, ha hagut una caiguda a l'última curva, però ben bé no sabem què ha passat, els que estàvem davant, i he pogut entrar primer la volta aquella, que just ha sigut quan han parat la carrera i que m'ha donat la victòria. Molt content per tot, pel campionat, per tot. Estem allí ja i res, a jugar-nos el campionat en el que falta, de les dues curses que falten. Un grup de dos i tots els altres, perquè nosaltres dos, el Nil Roig i jo, teníem molt bon ritme i els altres no el podien seguir. Llavors hem fet una lluita de dos i al final, a la parabòlica, sortint de l'última curva, ens hem tocat i ha sigut tot molt ràpid i al final m'han posat a mi primer. Cap de setmana molt bo, hem treballat molt amb la moto i l'hem posat a punt molt ràpid. He estat molt còmode tota la cursa, m'he pogut escapar i mantindre un ritme que és el que volíem. I bueno, aviam si acabem així la setmana que ve també a València i el que queda del campionat. I bueno, ha sigut una cursa dura, he fet una bona sortida, he anat 5 o 6 voltes tercer a un ritme fort
fins que ja el braç m'ha començat una mica a fluixar i ja no he pogut aguantar i m'han passat dos, però bueno, he guanyat la categoria Open 1000 i el Màster 35 del Campionat del Mediterrani. I sobretot aquesta victòria per l'Enric, pel meu company de les 24 hores. Des de la Federació Catalana, com sempre, un cap de setmana més molt divertit de curses, a la qual ja és la penúltima de 600 i de 1.000 i falten dues per la Copa Riejo i Honda, en la qual, excepte la Copa 600, totes les restes estan ja es poden decidir en l'última cursa, el qual implica per lo que lluita la Federació Catalana, que és la igualtat i el nivell de costos per tots els pilots i que tothom tingui opció fins l'última cursa. És per lo que lluitem en total i que surtin bons pilots i que sàpiguen lluitar.